Això era una vegada un pare i una mare que tenien un xiquet que era molt xicotet. I la seva mare un dia estava fent el dinar. Allí estava fent arròs caldós. I quan va anar a posar l'arròs es va donar compte que no tenia safrà. I li va dir a en Cigronet: mira, Cigronet, ves, cuida'm el foguer per a que no s'apague, que la mare se'n va a casa la tia Carmen de Boles a comprar un paperet de safrà. Mare, jo puc anar a comprar el paperet de safrà? No, en Cigronet, que tu eres massa xicotet. La mare anirà. Que no, mare, que jo vull anar. Ai, que recaput eres, che. Ves i porta el paperet de safrà. Pren el dineret i li ho pagues a la tia Carmen. Però ves en compte per el carrer, Sí. Així que Cigronet anava per el carrer i perquè no el xafaren anava a cantar. Patxim, patxim, patxom, aneu en compte en el que feu. Patxim, patxim, patxom, en Cigronet no xafeu. Tota la gent mirava. Qui serà això que canta? Ai, si no veiem a ningú. On està? On està? Ai, i no el veiem perquè com era tan xicotet, tan xicotet. Va anar a casa de la tia Carmen, va dir: bon dia, tia Carmen. I la tia Carmen va eixir: qui és? Qui és? La tia Carmen no veia ningú perquè Cigronet estava ahí molt baixet. I va dir: què vols, en Cigronet? Vull un paperet de safrà pa ma mare. Li va donar el dineret i en Cigronet se'n va anar. Però altra volta tenia que cantar la cançoneta per a que no el xafaren. Patxim, patxim, patxom, aneu en compte en el que feu. Patxim, patxim, patxom, en Cigronet no xafeu. Mare, ja estic així. La mare li va posar el safrà a l'arròs i li va dir: mira, ara la mare ja té la cistella arreglada, pa la verema pel pare. I perquè el pare se n'ha anat ahir a Benifumet a tot el dia i vaig a portar-li el dinar. Mare, i si vaig jo? Que no, que Benifumet està un poc lluntet i si no saps bé el camí igual te pots perdre. Mare, que jo ja sóc un poc fadrí i estic un poc fort que puc agarrar la cistella. Que no podràs. La mare anirà. Mare, que jo vull anar. Ai, eres més cabú que ton pare. Che, agarra la cistella. Agarra la cistella i ala. Tira pa cap Benifumet. Però ves a espai, I el Cigronet altra volta cantant. Patxim, patxim, patxom, aneu en compte en el que feu. Patxim, patxim, patxom, en Cigronet no xafeu. Però sabeu què va passar? Que de sobte es va posar a ploure. I Cigronet es xafava el cap. Ai, es banyava el cap. Ai, que me banye. On me puc amagar? I sabeu on es va amagar en Cigronet? Baix d'un cep de vinya. Ahí tot amagaet hasta que parara de ploure. Però sabeu qui venia per ahí caminant. Un bou en unes banyes. Sabeu d'on se n'havia fugit? Se n'havia fugit de Quatretonda. I allà que estava el bou i tot era menjar. I Cigronet fa: ai, que no vinga pa acá sí, que si se m'és de menjar. I va plegar el moment que fa i Cigronet diu: ai, que de nit que s'ha fet. Ai, on estaré? I on estava? Dins la panxa del bou. Pobre Cigronet, dins la panxa del bou. Ara què? Ell es va quedar. Son pare se'n va anar a casa i sa mare li va dir: che, Vicent, i el xiquet? Diu: ai, el xiquet? No està en casa? No, però si ha anat a portar-te el dinar al bancal. Pues jo no l'ha vist. Este ja s'ha perdut, ja li dia jo que no tenia que anar. Ale, anem a buscar el xiquet. Allà que se'n van a Benifumet i tot era: Cigronet, on estàs? I en Cigronet deia: en la panxa del bou, que ni plou ni fa sol.
però en Cigronet no el sentia. I son pare i sa mare altra volta més a fort. Cigronet, on estàs? I Cigronet dia, en la panxa del bou, on ni plou ni fa sol. Calla, calla, Vicent, sents? És el xiquet. Dins la panxa del bou està. Ara què podríem fer? Ai, doncs li tindrem que donar bona cosa de menjar, a veure si... Aixina que tot era replegar gespa, palla, les fulles del cep, i el bou vinga de menjar. Am, am, am. I li va fer una panxa aixina de gorda i li feia un mal de panxa al bou. Ai, mare, que mal de panxa que tenia. I sabeu què va fer el bou? Va fer aixina. I es va tirar un pet superfort i sabeu qui va eixir? En Cigronet volant. Son pare i sa mare el van agarrar i se'l van emportar a casa. El van dutxar i molt contents estan en el seu Cigronet. I com t'he contat, ja s'ha acabat. I el qui no alça el cul el té foradat.